Ens encanta comprar per internet i cada vegada ho fem més sovint. Ja no és cosa d'uns quants. Avui joves i grans tirem de targeta per comprar des del mòbil o l'ordinador. És tan fàcil que de vegades correm el risc de prémer el botó de comprar més del que caldria. Així que, ja ho saps, aprèn a diferenciar desig de necessitat i tingues clar quan pots gastar abans d'omplir el carretó. Una altra reflexió important. Pagues al moment o busques finançament? Si tens efectiu al banc per cobrir les despeses habituals i un marge per gastar, endavant! Fes servir la targeta de dèbit i se't descomptarà del saldo que tinguis al compte. I si ara mateix no et sobren els diners, has pensat a comprar a crèdit? Si fas servir una targeta de crèdit, pots endarrerir el pagament el mes següent sense costos afegits o pagar a terminis abonant l'interès que s'indica en el contracte de la targeta. La teva entitat també et pot prestar directament els diners i si ets un client habitual, podries fins i tot tenir un préstec preconcedit. Això sí, informa't amb detall de les condicions de devolució per assegurar-te que estan dins de les teves possibilitats. I si el finançament me l'ofereix directament el venedor? Vigila que estigui sempre avalat per una entitat de confiança. Aleshores, quants diners em costa finançar una compra? Busca la TAE al full de condicions. Aquesta taxa t'indica la suma del tipus d'interès més les despeses, és a dir, el percentatge real que pagaràs pels diners prestats. Tria la TAE més baixa. És la que et convé més. Recorda-ho, el finançament porta associat un cost. Demana informació clara sobre interessos, despeses i comissions. Pensa en el termini. Com més triguis a tornar els diners, més pagaràs en total, encara que la quota mensual serà més assumible. I tingues present que no és recomanable endeutar-se per adquirir coses que no necessites.